nit, Manel Bustos deixa l'alcaldia de Sabadell. Ho ha anunciat aquest matí en una compareixença a l'Ajuntament. Bustos ha dit, però, que mantindrà la seva acta de regidor, tot i que no ocuparà cap cartera, igual que els altres tres regidors imputats. Ara els ho ampliem abans al sumari. El Servei de Consulta Sexual i Ginecològica de l'Ajuntament ha atès unes 4.000 persones durant el 2012. La immensa majoria són joves de menys de 25 anys preocupades per l'anticoncepció. Més de 60.000 alumnes de quart d'ESO de tot Catalunya, 2.000 a Terrassa, han avaluat avui les seves competències bàsiques en diverses matèries. Escenaris porta 600 programes en antena. Per celebrar-ho, l'equip ha preparat un especial amb la col·laboració de la companyia Improcatomba, que ha improvisat fragments d'obres emblemàtiques. Després de 14 anys al capdavant de l'Ajuntament de Sabadell, Bustós ha anunciat aquest matí que plega. El socialista ha justificat la renúncia perquè s'ha prorrogat un mes el secret de sumari del cas Mercuri. Bustós no ha desvetllat qui podria ser el nou alcalde. Només feia una setmana que havia tornat a l'alcaldia, després de dos mesos apartat del càrrec per la seva imputació en el cas Mercuri. Aquest dijous al matí, Manuel Bustos dimitia com a alcalde de Sabadell i posava fi a 14 anys al cap de pan del govern municipal. Pocs minuts abans de la roda de premsa, els silencis i les cares dels membres de l'equip de govern ja feien preveure la decisió que Bustos ha fet pública en posat seriós. Que quedi ben clar, renuncio a l'alcaldia sent innocent, els meus companys i jo mateix. No sé quan trigarà, però estic segur que se sabrà la veritat, tota la veritat, i posarà el temps cadascú en el seu lloc. Prenc aquesta decisió amb la certesa que és un punt i seguit en la meva vida política, perquè penso continuar treballant des de la política al servei de la societat. Continuaré treballant per Sabadell i ho faré com regidor. I ho faré per col·laborar amb el govern i per col·laborar amb el millor futur de Sabadell. Bustos deixa l'alcaldia, però mantindrà l'acte de regidor i també la de diputat a la Diputació de Barcelona no tindrà responsabilitats polítiques en cap cartera. Tampoc els altres tres regidors imputats en el cas Mercuri, el seu germà Paco Bustos, Joan Manau i Ricard Estrada. L'encara alcalde sí que deixarà la presidència de la Federació de Municipis de Catalunya i els càrrecs en l'executiva del PSC. Bustos ha justificat la dimissió ara perquè s'ha prorrogat un mes el secret de sumari en gairebé totes les seves peces. Però segur que en la seva decisió hi haurà influït la moció de censura que els cinc grups de l'oposició començaven a treballar. Manuel Bustos ha de registrar la renúncia a la secretaria de l'Ajuntament, un tràmit que podria fer aquest divendres. A partir d'aquí, en el termini de 10 dies, s'ha de celebrar un ple extraordinari de renúncia i en uns altres 10 dies s'ha de convocar un ple per elegir el nou alcalde. Bustos no ha desvetllat qui proposarà el PSC com a candidat a substituir-lo. No ha donat per fet que sigui el primer tinent d'alcalde, Juan Carlos Sánchez, que en aquests dos mesos ha estat l'alcalde accidental. L'anunci de Bustos ha agafat per sorpresa els cinc grups de l'oposició que aquest mateix dijous ja iniciaven formalment les converses per la moció de censura. Lamenten que hagin conegut la renúncia per la premsa i que no se'ls hagi comunicat personalment. La majoria de grups, principalment els tres d'esquerres, continuen partidaris de la moció. No accepten que Bustos hagi dimitit i que mantingui l'acte de regidor com els altres tres regidors imputats. Convergència i Unió, en canvi, ho veu com un primer pas de reconeixement cap a l'oposició i no veuria malament un govern de concentració amb tots els partits, sempre que s'aposti per girar full. De fet, les converses entre tots cinc continuaran. Una de les possibilitats és que el ple d'elecció del nou alcalde acabin presentant un candidat conjunt que evitaria l'elecció d'un altre socialista. Nosaltres no descartem res. Si al final el que ens estan plantejant el Partit Socialista, el que es planteja és quedar-se aquí i no moure's, no fer cap més pas, cap més pas amb la direcció que nosaltres considerem adequada, que és garantir un govern honest que pugui ser capaç de fer neteja a la nostra ciutat, eh, evidentment eh, la proposta que avui veníem a explicar aquí, eh, la iniciativa que avui veníem a explicar aquí, queda més oberta que mai. L'he intentat, eh, d'alguna manera, eh, fer veure a la, a la, a la ciutadania que era una persecució contra l'alcalde. Des del grup municipal popular ho neguem absolutament. Nosaltres sempre hem demanat, fiquem a l'alcalde i a tots els imputats dintre, dintre del, del, mateix, del mateix sac, diguéssim, i el que hem demanat des de bon principi ha sigut que els càrrecs imputats i els càrrecs de confiança dimiteixin aquesta declaració que ha fet l'alcalde és una pressa de pèl, és mitges tintes, vull dir, el que no es pot fer és després de, després de més de dos mesos de, de conèixer les imputacions del cas Mercuri per corrupció, insisteixo, per corrupció, eh, ho, minimitzi d'aquesta manera i, a més a més, anunciï que mig plega, i el primer cop es va apartar un centímetres i ara s'aparta uns metres només. El PSC i Manuel Bustos el que han fet és pactar la solució personal de Manuel Bustos i la solució per no perdre l'alcaldia momentàniament almenys eh, del PSC a Sabadell. Manuel Bustos és diputat a la Diputació de Barcelona i des d'inicis de, de novembre es va acordar que el seu sou és de la Diputació de Barcelona. Les declaracions d'oi de l'alcalde ens fan volver a ratificar que estem davant d'un alcalde que li importa més l'espectàcul mediàtic que la responsabilitat democràtica. Es un alcalde que ha basado todo en no obedecer a, a la verdad, en su declaración, no obedece a la verdad cuando dice que no está imputado en trama de corrupción, tiene nueve imputaciones y por esas nueve imputaciones desde la oposición le pedíamos la dimisión. I el primer secretari dels socialistes del Vallès Oés, Amadeu Aguado, valora com un gest de transparència la decisió de Manuel Bustos de deixar l'alcaldia de Sabadell i la resta de càrrecs institucionals. Anima a d'altres imputats a seguir els seus passos. En Manel Bustos anar més enllà del que diu la llei, anar més enllà del que diu el codi ètic del partit, no solament renunciant als seus càrrecs orgànics dins del partit, sinó renunciant, com ha fet uns dies temporalment a l'alcaldia, i ara renunciant-ne pràcticament definitivament en quant a que el mateix grup municipal decideixi qui ha de liderar el, el, el grup de regidors que estan al govern de, de, de Sabadell. Penso que és allò que dèiem. Si volem escriure la política en majúscules, deixem-nos de dir tu més que jo, practiquem amb l'exemple. Si creiem, com en aquest cas, amb la innocència, deixem que la justícia, això sí, que sigui el màxim ràpida possible perquè les persones es puguin restablir i no busquem rèdits polítics d'allò que potser no és. La coordinadora d'entitats del districte 2, que plega 28 associacions dels barris de Can Anglada, Torresana, Vilardell i Montserrat, s'ha manifestat aquesta tarda per protestar contra les retallades en ensenyament, sanitat i justícia. La marxa, integrada per unes 500 persones, ha començat a les 6 de la tarda a la plaça de Can Anglada i s'ha dirigit cap a l'Ajuntament. Són imatges que veuen en aquests moments de la marxa al Raval de Montserrat. Allà a l'Ajuntament, el regidor de presidència, Juan Antonio Gallardo, i la regidora del districte 2, Luisa Melgares, han rebut els representants de la protesta. La plataforma per afectats per la, per la hipoteca, la Federació d'Associacions de Veïns i els Sindicats, UGT i Comissions Obreres han valorat positivament que el Congrés hagi admès a tràmit la iniciativa legislativa popular a favor de l'adhesió en pagament. Tot i això, animen a tothom a participar a la manifestació de dissabte a Barcelona. El Congrés dels Diputats va admetre dimarts a tràmit la iniciativa legislativa popular a favor de l'adhesió en pagament amb efectes retroactius. I van donar suport tots els grups polítics, inclòs el PP, que a última hora va canviar el sentit del vot. Aquesta votació arribava després d'una llarga campanya que va recollir més d'un milió 400.000 signatures a tot Espanya. D'aquestes, 15.000, un 1% es van recollir a Terrassa la plataforma d'afectats per la hipoteca, els sindicats Comissions Obreres i UGT i també la Federació d'Associacions de Veïns estan satisfets amb el que va passar dimarts al Congrés perquè, sobretot, diuen, és fruit de la reacció ciutadana. Lamenten, però, que el Partit Popular hi votés finalment a favor, no per un canvi de mentalitat, sinó pel suïcidi de dues persones desonades el mateix dimarts. Ara esperen que la tramitació d'aquesta ILP sigui ràpida i s'apliqui immediatament. No acceptarem que que el tràmit parlamentari desvirtui i descafeïni la, aquesta proposta de reforma de la llei, que recordem són demandes de mínims i, i, i que són les, les demandes que a més les necessitem que, que aquests canvis es facin ara, perquè no podem esperar més, perquè no comencem de zero. Portem quatre anys... Ja hi ha hagut més de 400.000 execucions hipotecàries i més de 200.000 desnonaments en aquest país. Això és un escàndol, la gent no pot més. A la plataforma, els sindicats i la FAT conviden els ciutadans a participar a la manifestació de dissabte a Barcelona per una paralització dels desnonaments, la deixió en pagament i el lloguer social. Volen que sigui una prova de democràcia i de força contra les entitats bancàries. La marxa sortirà a les 5 de la tarda de la plaça Universitat. Una hora abans sortirà un grup de Terrassa des de l'estació del Nord. I qui també ha fet una crida a participar a la manifestació de dissabte és el PSC, la formació que s'ha felicitat per l'emissió tràmit de la iniciativa legislativa popular reclama que la nova llei hipotecària aturi els desnonaments. Aturar els desnonaments de manera immediata, d'acció en pagament retroactiva i creació d'una borsa de pisos de lloguer social. Són els tres punts que, segons l'agrupació local del Partit dels Socialistes de Catalunya, hauria de recollir la nova llei hipotecària que es debatrà al Congrés. Els socialistes feliciten a la societat civil i als afectats per la hipoteca que qualifiquen de protagonistes per l'admissió a tràmit de la ILP hipotecària i esperen que el text final no es desnaturalitzi, diuen. Del milió i mig de signatures a favor de la iniciativa, 15.000 són de Terrassa i 500 d'elles recollides directament per la formació política, expliquen. Per a Lluïsa Malgaré, secretària de Drets i Llibertats Públiques del PSC Terrassa i regidora de Polítiques Socials d'Habitatge, cal assumir el problema, fer un bon diagnòstic de la malaltia per subministrar la medicina adequada. Dic que hem de reconèixer que les famílies mai podran pagar aquest deute. Si reconeixem això, reconeixerem que és imprescindible aprovar la en pagament retroactiva. El PSC fa una crida a la participació en la manifestació de dissabte convocada per les 5 de la tarda a la plaça Universitat de Barcelona. La pressió popular és bàsica, diuen, per evitar que el text legal es rebaixi i es paralitzi. I Convergència i Unió ha denunciat aquest matí que la comissió de treball que ha de reactivar la Rambla està paralitzada. Els nacionalistes també han reclamat millores en l'accessibilitat al mercat de la independència. La comissió de treball creada ara fa 11 mesos per reactivar i dinamitzar la Rambla de Gara està paralitzada. Així ho diu el grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa, el qual denuncia que durant tot aquest temps només s'ha reunit quatre vegades, l'última a l'octubre de l'any passat. L'objectiu de la comissió és aportar propostes perquè Terrassa recuperi una rambla activa i renovada. Convergència i Unió es lamenta que gairebé un any després de la creació del grup no hi ha cap conclusió. A més, es queixa de la falta de resposta de l'equip de govern. A l'espera de poder mantenir un nou contacte amb la comissió, la formació nacionalista aposta per donar una millor accessibilitat al mercat de la independència, sense oblidar els carrers adjacents com són Galileu i Arquímedes. Per tant, les propostes que fem van en la línia de permetre l'accessibilitat al mercat, garantint que es pugui arribar al pàrquing del mercat baixant directament per la Rambla sense haver de fer tota aquesta giragonsa per Parallaurador, per Galileu i pel carrer, pel carrer Granius. També el que plantegem és si hi ha d'haver determinats dies en què s'ha de tallar el trànsit, evidentment el dissabte al dematí, que és el dia més fort del mercat, no, no pot passar. Nosaltres també creiem que hi ha d'haver algun tipus de millora des d'un punt de vista mobiliari urbà, fer més amable la, la Rambla des d'un punt de vista d'il·luminació a la nit. En el grup de treball de la Rambla estan representats els partits polítics municipals, l'associació Terrassa Centre, l'associació de comerciants de Canaurell, veïns de Canaurell i del centre i del mercat de la independència. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, ha respost a Convergència dient que l'Ajuntament treballa en un sentit més ampli per la dinamització de tot el comerç de la ciutat. Aguado acusa els nacionalistes d'irresponsables i de no donar suport a la feina del govern. L'important no és la data de la reunió, l'important és que la Rambla i tot el comerç de la ciutat, doncs d'alguna manera amb les impossibilitats que tenim i amb les possibilitats que podem tenir, doncs tirem endavant la data, la data eh, està al caure, vull dir, estem consensuant perquè el interessant no és posar una data per programar-la, que quedi molt bé i que diem el dia tal es reunirà la comissió de la Rambla, si és això que vol Convergència no és el nostre estil, nosaltres el que volem estem consensuant una data i una hora que vagi bé a tothom per poder-hi ser-hi tots. Avui se celebra el Dia Europeu de la Salut Sexual. L'any passat, el Servei de Consulta Sexual i Ginecològica de l'Ajuntament va atendre gairebé 4.000 consultes, la majoria joves preocupades per l'anticoncepció. El 14 de febrer, a banda de ser Sant Valentí, el que els països anglosaxons en diuen el Dia dels Enamorats, també és el Dia Europeu de la Salut Sexual. Amb ell es pretén conscienciar que una vida sexual activa repercuteix en la salut de l'individu i a la vegada alertar sobre les malalties de transmissió sexual. En aquest camp treballa l'Ajuntament a través del Servei de Consulta Sexual i Ginecologia. Entre l'any 2011 i 2012 hi ha hagut un lleuger increment de les persones ateses. La immensa majoria, més de 3.000, són joves menors de 25 anys preocupades per l'anticoncepció. També s'han incrementat les dones que han consultat sobre la interrupció voluntària de l'embaràs. Una vintena més ho han fet en l'últim any. I pel que fa a l'àmbit de la teràpia sexual, hi predominen les dones de més de 25 anys. L'Ajuntament ha també en la prevenció, per això programa activitats a diferents espais municipals. N'hi ha hagut 42 sobre la salut sexual i la sida, a les quals hi han assistit gairebé un miler de persones. Coincidint amb el Dia Europeu de la Salut Sexual, els experts han dit que en 3 anys s'han duplicat els homes amb disfunció erèctil que s'adrecen al metge. Alerten que en aquest tipus de malalties encara hi ha molta vergonya i desinformació. Els 2.000 alumnes de quart d'ESO de Terrassa han començat avui les proves d'avaluació de competències bàsiques. Els estudiants han fet aquest matí els exàmens de català i matemàtiques. En llengua catalana han hagut de triar entre un text del quadern gris de Josep Pla o un de la Viquipèdia sobre espionatge durant la Segona Guerra Mundial. Més de 60.000 alumnes de quart d'ESO de tot Catalunya, 8.500 al Vallès Occidental i 2.000 a Terrassa, han mesurat aquest dijous el seu nivell en llengua catalana i matemàtiques. Divendres ho faran de castellà i anglès o francès. Els exàmens formen part de les proves d'avaluació per conèixer les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A l'Institut Montserrat Roig, un centenar d'estudiants han fet els exàmens. El primer, el de català, els ha deixat molt bones sensacions. M'ha anat bastant bé l'examen, era bastant fàcil, els havíem preparat a classe i, bueno, no sé, havíem fet d'altres anys, ho havíem preparat, o sigui, l'examen era molt fàcil, era de tipus test, la redacció potser t'hi havies de mirar una mica més per fer-la fer ben estructurada, sense faltes, però a part d'això. Sí, molt bé, molt fàcil. La veritat és que ens porten preparant durant molt temps, ja ens han passat competències de l'any passat, i sí, bastant fàcil, bastant fàcil, almenys la de català. Aquesta és la segona vegada que es fa la prova de quart d'ESO en competències bàsiques. Els resultats de l'anterior van posar de manifest algunes mancances. Per això els alumnes no veuen malament que l'examen serveixi per repassar. És una mica de repàs. Aquest, són coses que no han fet a aquest curs, que són d'altres curs, i llavors les recordes una mica, has de fer memòria i et ajuda a tornar a recordar coses que havies fet abans i que ja tenies una mica oblidades. Bueno, és una cosa bastant bàsic, però sí, trobo que pot ajudar per saber el nivell que tens. Els resultats s'enviaran als centres i a les famílies a partir del 18 de març, just abans de Setmana Santa. A més, aquest any es podran comparar amb els de la primera prova i analitzar l'evolució. Aquest matí ha hagut a la Masia Freixa una nova reunió de la Xatic, la xarxa de turisme industrial de la qual en forma part Terrassa. A la trobada també hi han assistit representants dels altres municipis integrats a la Xatic, Cardona, Castelló, D'Empúries, Granollers i Manresa. En aquesta sessió s'ha presentat l'informe de gestió i comptabilitat del 2012 i s'ha informat del canvi de presidència que ha assumit el nou alcalde Jordi Ballart. A la pròxima Assemblea General de la Xatic també està previst un relleu en la vicepresidència que deixarà Juan Antonio Gallardo per la nova regidora de Turisme Teresa Casals, tots dos presents a la reunió. Durant la trobada d'avui també s'han traçat les línies de treball per aquest any. I obrim els esports amb una notícia que hem conegut aquesta mateixa tarda. Xavi Molís deixa el Terrassa i molt probablement també la pràctica del futbol. Així ho ha fet saber el mateix jugador al seu entorn més proper. De fet, el davanter del Terrassa donarà a conèixer aquesta nit els motius de la seva marxa. Molís, que la setmana passada va fer 36 anys, era el màxim realitzador de l'equip amb 6 gols, juntament amb Pugui i Carles Montoro. Tot i així, no era titular en l'esquema de Miqui Carrillo i tot sembla indicar que s'havia obert cert distanciament entre el jugador gironí i el màxim responsable de la banqueta garenca. Molís, doncs, posa punt i final a la seva segona etapa al Terrassa. En aquesta última, el fins ara davanter garenc, ha defensat els colors de l'equip terrassenc més de dues temporades. Demà comença la 27a edició de la Copa del Rei de Waterpolo a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Terrassa cobrirà el foc en aquesta competició davant del Sant Andreu a les 3 de la tarda. S'ha entrenat aquest dijous amb la novetat d'Ivan Gallego. La Garenc no s'havia exercitat durant la setmana per un procés gripal. El conjunt de Dani Nart arriba a l'eliminatòria de quarts en un gran moment de forma després de la victòria sòlida davant del Sabadell a la Lliga. A la Lliga. A diferència de les últimes edicions, el natació té un camí plàcid fins a la final, ja que en cas de derrotar el Sant Andreu, evitarien semifinals l'equip anfitrió i els sabadellencs, els màxims favorits al títol. Tot i sortir amb l'etiqueta de favorit, Nart adverteix del potencial de Sant Andreu i més en una competició tan imprevisible com és la Copa. Si mirem el calendari, lògicament hi ha molta diferència en quant a punts però si mirem després els encontres, el, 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 el potencial de l'equip, un cop, segur que veiem un partit molt obert. A més a més, el que deies, com bé deies, la Copa té una motivació extra. Aquesta motivació surt i fa que moltes vegades diferents actituds de diferents jugadors doncs, es vegin potenciades i que faci que vegis un partit completament diferent del que t'esperaves. Equips que tenen moltes, molt poques opcions i el dia de la Copa doncs, treuen tot el seu potencial. És molt imprevisible, és un, un campionat que amb, aquesta, amb aquests matisos doncs, queda molt obert Demà comença la Copa d'Europa d'Hockey Sala a l'Ill. L'Atlètic espera fer un bon paper en aquesta competició. Ho ha explicat el seu entrenador, Roger Pallarols, aquest dimecres al programa Minut 70 de la Ràdio Municipal de Terrassa. L'Atlètic ja es troba a l'Ill-França escenari a partir d'aquest divendres de la Copa d'Europa d'hoquei sala. El conjunt de Roger Pallarols, qui participa com a campió d'Espanya l'any passat, està molt il·lusionat davant d'una competició de la que van ser subcampions el 2010 i que la van guanyar precisament en la mateixa ciutat francesa ara fa 14 anys. Pallarols, que aquest dimecres ha participat en el programa Minut 70 de la ràdio municipal de Terrassa, ha analitzat la competició. L'Atlètic es troba enquadrat en el grup A amb el Rodwich d'Alemanya, el Partit de Suècia i el Racing Club de Brussel·les. El B el formen l'Amsterdam, el Dinamo i de Rússia, a l'Userna de Suïssa i els anfitrions del Lill. Belgues i alemanys seran els principals rivals dels agarencs de cara a buscar les dues primeres places que classifiquen per les semifinals. El seu debut serà contra el Brussel·les divendres al matí per jugar la tarda davant els alemanys. Dissabte s'enfrontaran contra el representant suec. No hem d'especular, hem d'anar a guanyar els belgues, hem d'intentar eh, esgarrapar algun punt amb els alemanys o, o intentar que el resultat sigui el menys eh, alt possible i llavors doncs, pensar que ens els podem trobar doncs, a la final i, i llavors allà sí que és quan hem de, els hem de guanyar. El nostre objectiu ha de ser ser si a la final o si més no semifinals. Alemanya és el gran dominador de l'hoquei sala continental, ja que els representants d'aquest país han aixecat el títol en 8 de les últimes 10 edicions. La rua mortuòria i l'espectacle de l'enterrament del Carnestoltes a Vallparadís van posar punt i final ahir a la 36a edició d'aquesta festa. Comença ara la Quaresma. Els reis del 36è Carnestoltes, els carnívoros sexè, són morts i enterrats. S'ha acabat la disbauja i ha començat el temps de la Quaresma. Des del 1991, el dimecres de cendre, se celebra un dels actes més singulars i espectaculars del Carnaval, un ritual únic a Catalunya. Es tracta d'una representació teatral creada especialment per a l'ocasió amb l'aparició d'una vintena de personatges i on participen entitats de la cultura popular, en total prop de 400 persones. Tot comença a les 8 del vespre amb la Rua Mortuòria. Des del Raval fins al Parc de Vallparadís, el seguici acompanya els difunts en el seu darrer viatge. La pàgara és l'afligida vídua i els personatges més rellevants de la ciutat li reten condol. Les ploraneres segueixen els taüts. El fantasma de la mort acompanya els reis del Carnestoltes. A l'escenari del castell Cartoixa el bispot llegeix el testament. Un discurs ple de crítiques i de referències a l'actualitat. Polítics i banquers, especuladors i lladres són condemnats a la foguera. Llavors entren en escena els diversos personatges d'un bàndol i de l'altre. La lluita finalment la guanya la Quaresma, però l'ànima del rei i la reina del Carnestoltes, representades per globus il·luminats, s'escapen de la foscor i tornaran el proper any. Un ball de festa i una sardinada popular clouen les activitats. Parlem ara d'un programa d'aquesta casa que està d'aniversari. L'escenari és produït per Canal Terrassa Vallès i distribuït per la xarxa, emet aquesta nit, just després d'aquest informatiu, el seu programa 600. Al llarg dels seus 13 anys d'emissions, s'ha consolidat com l'únic espai de televisió dedicat a la difusió de les arts escèniques. El programa Escenaris arriba aquest dijous a l'edició número 600. El programa sobre les arts escèniques a Catalunya està produït per Canal Terrassa Vallès i es distribueix a través de la xarxa. Escenaris va néixer al setembre de 2000 i en aquests gairebé 13 anys de vida s'ha consolidat com l'únic programa de televisió dedicat a la difusió de les arts escèniques. La idea va sorgir de la Diputació de Barcelona, que estava interessada en la realització d'un programa fins aleshores inèrit i que estigués relacionat amb el món del teatre, la música, la dansa i el circ del nostre país. El que va començar com un encàrrec puntual s'ha convertit en una referència televisiva del sector. Escenaris basa els seus continguts en entrevistes i reportatges d'actualitat, donant cabuda a la promoció de les sales més petites i de les companyies emergents. El que sé sí que s'intenta des de l'escenari és potser no promocionar només els teatres grans, sinó intentar, per exemple, anar a sales molt petites, anar a veure companyies emergents, a companyies que comencen... Um productes no per tots els públics, sinó intentar doncs, cobrir una miqueta de tot. És a dir, perquè, per exemple, podríem omplir programes només parlant del teatre lliure, parlant del teatre nacional o parlant d'això, no? de, de, de grans produccions que arriben, com musicals, i el que intentem nosaltres és fer una miqueta de tot. Aquest dijous, coincidint amb la celebració del programa número 600, la Laura Contreras, presentadora des del primer dia de l'escenaris, bufa les espelmes del pastís commemoratiu. Doncs amb l'aniversari d'escenaris arribem avui al final de les notícies. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit. Adéu-siau.